Pensem i compartim que cal equiparar les retribucions d'aquest Ajuntament amb les retribucions que percebudes en ajuntaments de tamany semblant i de la importància semblant a la de Carqueixa. Entenem també que cal revisar per arribar a aquesta igualtat la relació de llocs de treball d'aquest Ajuntament, estudiar servei a servei, estudiar cas a cas, fer els ajustos necessaris i posar a cada lloc de treball el nivell retributiu que mereixca en funció de la importància d'aquest poble, en funció de la responsabilitat i en funció de la situació econòmica del moment. Entenem, igual que vostès, crec que en aquest Ajuntament hi ha un problema d'absentisme i de falta de puntualitat. Per tant, considerem fonamental que aquests problemes s'aborden directament amb mesures concretes per evitar aquest absentisme i aquesta falta de puntualitat. Entenem, per altra banda, que els treballadors tenen una preocupació important perquè de sobte han deixat de percebre 180 euros al mes i això en alguns casos és una quantitat important per al seu salari, sobretot quan en alguns dels casos alguns d'aquests treballadors són l'únic membre de la família que aporta ingressos a l'economia familiar.